Ens trobem davant del monument de la falla El Mercat. Anem a parlar amb els seus representants per conèixer amb tot detall quin és el monument que ja poden tots vostès visitar, perquè, com saben, a nit oficialment els irà la plantar i, per tant, avui ja al carrer lluïxen aquests monuments i la vostra falla, que ja hem vist que ha tingut moltíssimes visites des de primera hora del matí. Contents amb el resultat de Rafa Ibáñez? La veritat que estem molt contents. Si realment traguem el primer, bueno, va ser una cosa molt espectacular, perquè serien 5 premis consecutius, que això en la història del Cira no ha passat encara. Hi ha expectatives, no? N'hi ha bones expectatives, bones sensacions en veure aquest monument. Sí, home, la veritat és que sí, perquè jo crec que tenim una falla molt bonica, molt digna, hi ha moltíssimes possibilitats de guanyar i clar, que tenim molta il·lusió i tenim... esperem que sigui així. Llavors, el lema de la falla, quin és? El lema és millor sense por. Millor sense por. I hem vist moltíssima crítica política. També tenim els nostres representants locals així en la falla. No s'ho oblida de ningú. Exacte, no m'ho oblida de ningú. Hem intentat... Aquesta crítica sempre molt constructiva i característica dels falles. Efectivament, i per lo menos una crítica divertida i que agrada un poquet a la gent i que, bueno, no deixamos a ningú perquè comptem sempre en tots. Això és l'essència de les falles, no?, també. Home, per supost, les falles sempre són clavar-nos un poquet amb els polítics, amb les coses que no ens agraden, o bé, que sí que ens agraden, però que ens agrada comentar, no? I sí que la veritat és que la crítica local és molt bona, com podeu veure, no ha bendissat a ningú, no ha bendissat a ningú, i la veritat és que val la pena que xira perquè, a més, és molt divertida. El monument infantil, quin és l'artista? L'artista li diuen Gio. És una artista catalana que s'ha fincat així fa un parell d'anys, i bueno, li va agradar el tema de les falles, se fica a treballar en elles, i la veritat que m'ha apostat en ella i no mos ha deixat, mos ha il·lusionat perquè ha fet una falleta molt bonica. És una falla també més innovadora, no? Podem veure en les figures, en els ninots... Exacte, no és el que estem acostumbrats així a veure, és una falleta que, bueno, és molt moderna, doncs la gent no està acostumbrada, però bueno, creguem que va agradar, anem a veure què. Bé, ja per acabar, perquè ja imagina que teniu ganes de descansar un poquet, o no, perquè avui és un gran dia, perquè divendres hem vist que els carrers estan plens d'activitat, com estàs vivint aquestes hores? Bueno... Perquè, claro, ara ja venim a entrar en la recta ja final i grans dies. Sí, bueno, pues la veritat és que estos tres dies són molt intensos, però la veritat és que tant Toni com jo ja portem un any de molta activitat, hem viscut moltes coses junts i molta... La veritat és que estos tres dies són ja con la explosió, no? Entonces, pues nada, disfrutant a tope i desitjant que passi molt espaiet. I preciosa, lo que pasa que acabem d'arribar i encara no pega la volta. La de Caminó m'agrà, però ara al vore esta estic en duda. Estàs entre les dos. Estic entre les dos. Pues acabé d'arribar i lo que ha vist encara me pareix molt bé. Ha vist ja dos o tres per ahí pel camí, però esta és molt bonica. Esta li agrada més que la resta, no? Més que la plaça de Major, sí. Molt bé, molt bé. Sí, molt bonico. Ha vist altres falles? Sí. I que, de moment, quina és l'opinió que té? Esta m'agrada molt.